A veure, què tenim aquí dins? Tenim dos regalets. Que no sabeu. Open it! Please. See if they're okay. Are you guys okay? This is so short. We thought we would. Portem 3 hores i alguna de tren, de bus, ja no sé ni què dic. No, portem 4 hores. 4 hores. I hem parat aquí a mig trajecte. Hem una mica d'arròs. I anem cap a San José a passar últims dies. I estic fatal. Fa mal al cap, al coll i tot. 1, 2 y 1, 2, 3 y... Hola, nois. Estem a San José, a un hostal al mig de San José, al centre. Hostal. Dormim amb un americà que està com una putíssima cabra. Llavors estem aquí dormint, som un hospital, però bueno, és comodíssim, ens ho paguen, i què més volem? Res, ens veiem. Bueno, nois, estem aquí a punt de fer una reunió per a un esdeveniment i estic superconstipat. M'acaben de fer una punxa d'alcohol, imatges, però això és Costa Rica. Ara que estem en un laboratori químic, no sé si ens sentiràs, però no puc cridar molt, i estem fent un vídeo per un client. Estarà bé, si vol. A veure el vídeo. Be just fine. I hate to break that we must die. I left you all long ago, and don't even think I know you. And you don't know who I am. You never had a chance to, 'cause I was always searching and I was never there. Un apartament, una locura. Estem... és com a les afores de San José. Estem treballant per un noi que ja ho vam explicar. Mira com treballem. I ens ha convidat a fer una barbacoa que ara començarem. I bueno, continuem amb aquestes vistes. I Medina. Què tal, nois? Hola, nois. Últimes hores. A Costa Rica. I bueno, la veritat és que Ens fa molta pena. molta pena marxar. De fet, ha anat d'això que no, bueno, que ens quedéssim a viure més. Bueno, i a Costa Rica hem viscut coses com aquestes. Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Out of the darkness, a sound. It all seems so harmless.
Ara estem aquí a l'aeroport. I acabem de sortir, per cert, estem gravant? Estem gravant. Acabem de sortir per fer el check-in aquí i tot. I hem facturat una maleta per això d'euros. El d'Espanya, aquí, ens va costar 75 euros facturar i ara l'hem facturat i tal, i el tio jo crec que no s'han recordat a cobrar-nos, però s'ha de pagar en principi. Està ric. Però bueno, no direm res, òbviament. Esperant a Medina, que ara ve, Sí, estem fent temps, esperant està acabant de fer el seu check. a Pocahontas i ens veiem a segona parada. Tenim unes quantes. Ciao! Sí, nois, encara que no us ho creieu, tots els vols han anat bé. I estem al primer món. Estem al primer món, Amsterdam. Pels més quisquillosos, Nederland. Nederland. Vale, pues ara en res, una horeta i embarquem al vol que va a Madrid. Madrid, o sigui, tornem al tercer món. Sí, i després agafem una AVE cap al primer món un altre cop, que és Barcelona. Després, res més, poc més. És per anar-vos actualitzant. Estic gravant el jovent d'aquí. Ah, vale. I Graves a la carn jove, no? ens veiem a Madrid. A Madrid. Després d'unes quantes cinemàtiques d'avió. 3, 2, 1, cinemàtiques. Avió.